edad? 52 años. ¿Cuál es su trabajo? Mi trabajo es auxiliar de enfermería. ¿Y te gusta? Me encanta. El lugar común és una pel·lícula que parla sobre la crisi existencial d'una dona, interpretada per l'Eva Llorach, que se n'adona que porta tota la seva vida cuidant i arriba a un punt on veu que potser no ha parat atenció a si tenia alguns altres desitjos. I, bueno, pot sonar dramón, però en realitat és tot des del prisma de la comèdia. Finalización de contrato. A efectos prácticos es como si ya te hubieses prejubilado. Yo soy joven. No, eres libre. A mi particularment, de moment, no m'ha interessat molt parlar com de mi mateixa des d'un lloc com super evident, no? O sigui, crec que a mi hi ha alguna de les projeccions de futur i les angoixes de futur que m'interessen molt més que parlar del que m'està passant ara mateix, no? Llavors, bueno, sento que tampoc... que és una pregunta que m'han fet molts cops, perquè, jo què sé, pot sobtar com que hagi decidit posar l'interès en una dona que més que em dobla l'edat, no? Però crec que hi ha alguna cosa superinteressant i superestimulant en les pors i les possibles projeccions que un faci d'un mateix. Mira, ese quería ponerle que ya. ¿Y estos? ¿Qué dice? Mira este, mira este. No, Este sí. Me voy a vivir a Guatemala. ¿Y cuándo volverás? No creo que vuelva, la verdad. Yo a la que me vaya de aquí ya no vuelvo. La Eva és una crac, o sigui, és una actriu que jo admirava moltíssim, que sap equilibrar justament molt bé aquest to d'estar passant com un drama a dins, però alhora permetre's com patinar-ho tot a la ironia, no? O sigui, com poder tenir com una mirada una mica més absurda i més còmica des dels detalls. O sigui, crec que és una tia que és supercapaç de fer des de lo petit algo com molt profund. Pues es en esas situaciones donde surgen las mejores oportunidades. Tú confía. Puedo agobiar, ¿no? ¿Estás bien? ¿Yo? Genial. El personatge de la Pilar, la prota, durant tota la pel·lícula es va confrontant amb el fet de que el seu rol en realitat està supeditat al que la gent projecta d'ella, no? O sigui, sobretot a nivell familiar. Ella és la cuidadora perquè hi ha tot un entorn, no? Com que fa que ella ho hagi de ser. Qualsevol drama pugui estar com vist des del prisma de la comèdia. O sigui, crec que també com que la vida és supercontradictòria i el fet de tenir com una pàtina com còmica en moltes pel·lis que parlen de coses profundes ens fa justament connectar molt més. Eso es fácil. A veces lo difícil es quedarse. No, si es tu decisión. Tú decidiste quedarte. ¿Tú te acuerdas de cómo eras antes de ser madre? Així que cap al final la idea és que tot aquest viatge no hagi sigut com gratuït, no? O sigui, com crec que deixa sediments i deixa coses en el personatge que ja a partir d'aquí la vida serà diferent. ¿Qué haces, mamá? No. Ocupar espacio.